En qualsevol lloc i moment, el ciutadà podrà accedir des d'un telèfon mòbil a la seva informació personal de salut i realitzar consultes i tràmits electrònics, tot gràcies a la carpeta personal de salut. Poder consultar la informació de manera segura, confidencial i autònoma afavoreix la corresponsabilitat i participació dels ciutadans en la prevenció i cura de la seva salut. Per accedir-hi només cal la targeta sanitària i el certificat digital que garanteix la identitat i la confidencialitat. Amb l'aplicació, el ciutadà pot consultar fàcilment les dades rellevants de la seva història clínica. També connectar amb l'Oficina Virtual de Tràmits de la Generalitat de Catalunya i amb altres entitats relacionades amb la salut. Seguim fent camí, incorporant nova informació i dades de la xarxa sanitària. I en un futur, s'interaccionarà amb el sistema de salut, es faran transaccions amb els equips d'atenció primària i d'hospitals i es podrà personalitzar l'aplicació segons els interessos personals. Innovación en la formación del sector agrario. El Instituto de Formación Continua de la Universidad de Barcelona, IL3V, ha participado en el desarrollo de un proyecto singular e innovador en el ámbito de la formación continua de profesionales del sector agrario. El programa se ha diseñado utilizando de manera interrelacionada diferentes herramientas, aplicaciones y recursos tecnológicos. Entre ellos, uso de dispositivos móviles que han permitido acercar la formación a la realidad de cada profesional mediante, por ejemplo, la toma de fotografías digitales de instalaciones, equipamientos o animales. Desarrollo de un Game-Based Learning vía iPhone, una aplicación que presenta al participante una batería de preguntas y actividades clave relacionadas con el contenido del programa y que ha permitido entrenar al participante en la realización de actividades simuladas similares a las del test final oficial. Utilizar la evaluación como herramienta de apoyo al aprendizaje, lo que facilita, por ejemplo, tomar conciencia de los errores o aprender de ellos. Lo siento, hoy no has tenido suerte. Ahora, con BS Móvil, si pierde o le roban la tarjeta, puede bloquearla al instante esté donde esté, porque Banco Sabadell le ofrece todos los servicios bancarios desde su móvil. BS Móvil, su banco aquí y ahora. Entre en la aplicación de BS Móvil. Seleccione el icono del menú. Acceso a BS Online e identifíquese. Accederá a la pantalla de inicio en la cual deberá escoger la opción deseada, por ejemplo, todas mis cuentas. A continuación, le aparecerán en la pantalla su posición en todas sus cuentas, operaciones realizadas con tarjeta, etc., para que seleccione la que usted desee. Para realizar una transferencia nacional, elija esta opción en la pantalla de inicio. A continuación, le aparecerá una página donde tendrá que rellenar los datos correspondientes y entrar sus claves. Si elige la opción Bloqueo de tarjeta, le aparecerá una página donde tendrá que rellenar los datos de la tarjeta que desea bloquear. Así de fácil. Además, en un solo clic, a través de BS Móvil,
También puede realizar operativa de valores, realizar recargas de móviles, consultar domiciliaciones de recibos, etc. BS Móvil le permite también acceder al localizador de oficinas y cajeros. Escriba la dirección deseada y le aparecerá la dirección exacta de la oficina o cajero más cercano mostrándoselo en un mapa. BS Móvil, su banco aquí y ahora. Break. Girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it too. There's nothing there. There ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. eMobile Congress es una herramienta desarrollada por DHD Visual Technology como soporte móvil para congresos. Al registrarnos en la aplicación, mediante el uso de un código QR Code, podremos acceder al menú principal del congreso, donde las múltiples opciones nos permitirán consultar la agenda del mismo, visualizar el contenido en directo o consultar información adicional como los accesos al congreso, servicios o patrocinadores. También podremos ver de nuevo las ponencias ya realizadas, seleccionándolas en la agenda del congreso. Esta consulta nos permitirá visualizar al ponente y la presentación que se haya utilizado, ya sea de manera conjunta o por separado, pero siempre de forma sincronizada, pudiendo ir al punto de la presentación que nos interesa. eMobile Congress puede ser soportado tanto en dispositivos iOS, iPhone, iPad como dispositivos Android, con la particularidad de permitir la personalización de elementos del menú principal por parte del congreso. Ens trobem a l'Arxiu Central dels Jutjats de la Ciutat de la Justícia, un dels 26 arxius judicials centrals de la xarxa d'arxius judicials de Catalunya, que gestiona a nivell d'arxiu fins a un volum de 87 quilòmetres de documentació. En aquest arxiu és on la Direcció General de Modernització del Departament de Justícia ha impulsat i implantat des del gener del 2009 l'aplicació de la tecnologia d'identificació per radiofreqüència en la gestió de l'arxiu. L'objectiu que el Departament de Justícia es marca amb aquest projecte és garantir la identificació, gestió, localització i seguretat de la documentació i automatitzar els processos d'arxiu. La tecnologia RFID permet identificar expedients i capses i conèixer la seva ubicació física a l'arxiu. Aquesta tecnologia dota els arxivers de mobilitat, agilitza la feina i redueix el risc de pèrdua de documentació. Mitjançant una PDA es fan recerques de forma ràpida i segura a través del lector RFID que porta incorporat. La PDA interacciona via Wi-Fi amb el mòdul de l'Arxiu Central de Temis per fer consultes i actualitzacions de la documentació transferida. Aquest projecte, pioner, ha estat liderat pel Departament de Justícia conjuntament amb el Centre de Telecomunicacions de la Generalitat i ha estat dirigit i executat per Tecnocom en col·laboració amb Fujitsu. Procedim a identificar la prestatgeria mitjançant la gravació de la topogràfica en el tag RFID. Quan un jutjat ens avisa que té la documentació preparada per transferir, imprimim les etiquetes RFID per cada un dels expedients. A l'oficina judicial
enganxem a cada expedient l'etiqueta que l'identifica i seguidament els ubiquem a la capsa amb els que els remetrem a l'arxiu central. Al rebre les capses de l'oficina judicial, verifiquem el seu contingut mitjançant el quiosc RFID. Un cop validada la transferència, etiquetem la capsa amb l'etiqueta RFID per així tenir-la identificada i poder ubicar-la a l'arxiu central. Instal·lem la capsa a la prestatgeria i amb la PDA relacionem la capsa amb la topogràfica, registrant-ho online al sistema central. La PDA ens permet obtenir informació bàsica de l'expedient i de la seva ubicació. Ara estem cercant un expedient concret per veure la seva informació i la seva ubicació. Una altra funció és verificar la informació de la capsa mitjançant la lectura de l'etiqueta RFID. Des del gener de 2009 s'ha incorporat un xip RFID a tots els expedients judicials finalitzats i transferits a l'Arxiu Central dels Jutjats de la Ciutat de la Justícia. A finals d'aquest any hauran ingressat en aquest arxiu 20.000 expedients amb xip. El Departament de Justícia estima que anualment s'identificaran electrònicament més de 2,5 quilòmetres d'expedients judicials. El Departament de Justícia és pioner en l'aplicació d'aquest sistema en arxius a nivell mundial i han mostrat molt interès les comunitats autònomes de Navarra, Castella-La Manxa i Canàries, així com els estats de Mèxic, Perú i Hongria. Hola, què tal? Soc el badollador i amb aquesta fantàstica i nova aplicació de l'iPhone ja he perdut la meva intimitat. Perquè podreu sentir i fer el que faig jo. Em seguiu? Sunny. Yesterday was filled with rain. Esteu al Port Balís a Sant Andreu de Llavaneres, aquí és on aprofito per relaxar-me, agafar la bici i anar a buscar diferents rutes. Què, teniu gana? Doncs aquí és on venim a menjar, al Marola. My sunny one shines so sincere. A mi el que m'agrada al Marola, les cloïsses i la paella, que es posa el Josep. Aquest és el meu espai de desconnexió absoluta, ja ho veieu. Thank you for the love you brought my way.